Perfecte, doncs bon dia a tothom. Aquest és un webinar de la sèrie que ja hem estat fent fins ara. Crec que en portem 4 o 5, si no m'equivoco. Vale? Ara feia temps que no en fèiem un. Avui us venia a presentar una novetat bastant grossa de Coneix. Vale? Bàsicament us presentarem l'OCR que hem implementat. A partir d'aquí, bueno, presentem una miqueta el guió d'avui. Us explicaré què és una miqueta un OCR, no molt tècnic, sinó molt a terme general, per si a algú se li escapa què és. Farem un exemple pràctic. Vale? Tenim 3 factures preparades perquè pugueu veure com funciona, com importa les dades, quin és el funcionament, etc etc. D'acord? Llavors parlarem d'algunes millores que anirem ficant al llarg d'aquests pròxims mesos. Aquest mes següent, segurament al setembre, totes les millores que estem parlant ja estaran implementades i funcionant. Llavors parlarem del tema de llicències i finalment doncs, preguntes i suggeriments que pugueu tenir vosaltres. D'acord? Suposo que se'm escolta correctament. Si hi ha algun dubte que tingueu a mitja explicació, doncs, podeu tallar en qualsevol moment, vale? I si no, comencem. Vale? Què és un OCR? Vale? Jo crec que tothom crec que esteu familiaritzats en què és un OCR, però bàsicament un OCR és una tecnologia que et permet escanejar i transformar documents físics en text digital. Vale? Bàsicament, el que es fa, el que s'utilitza més i el que potser hem sentit tots més és fer una foto d'un tiquet i que això et reconegui els camps i que t'importi dintre del programa que ho estàs utilitzant. Vale? En el nostre cas, això ho hem ficat dintre de les factures. Vale? Sí que anirem fent passos més endavant. Tenim idea de pujar també a les dietes i en altres llocs de coneix. De moment hem començat amb les factures rebudes. Vale? L'OCR que hem implementat té la característica o té la complexitat que incorporem la intel·ligència artificial. Vale? És a dir, no és un OCR bàsic pur i dur, sinó que té intel·ligència artificial per darrere. Per tant, doncs, el que ens intenta millorar aquesta IA és pues, intenta entendre contextos de les factures, detectar formats complexos i millorar també a nivell d'aprenentatge. Vale? Si nosaltres ara a aquesta IA pues, li anem donant documents i li anem dient i li anem donant una base perquè vagi aprenent, cada cop aquesta IA, aquesta OCR, serà més correcta i més acurada. Quins avantatges té un OCR? Pues, bàsicament, doncs això, la digitalització automàtica i ràpida de documents físics. En el nostre cas ja no són tan físics, sinó són físics a nivell d'un PDF que tenim guardat a l'ordinador. Això ens redueix dràsticament pues, el temps d'entrada de dades i també d'errors d'introducció manuals de dades, és a dir, fiquem una coma en comptes d'un punt, etc etc. Aquestes errades doncs, ens les podem evitar i també ens estalvia costos administratius i això que fa? Doncs augmenta la productivitat. Vale? Bàsicament no tenim una persona entrant 30 factures durant 3 hores durant un dia sencer, sinó que amb 30 factures potser en tardarà mitja horeta perquè haurà de revisar les coses que entrem i a partir d'aquí, doncs, veure que tot estigui correcte. Llavors, el temps que dediquem és molt, molt més menor. D'acord? Ara el que farem és, farem un exemple. Vale? De fet, és això. Tenim 3 factures preparades. Primer us ensenyaré les factures com són a nivell visual perquè veieu doncs, que les 3 són diferents a nivell visual. Veurem quin és el procés que utilitzem, etc etc. Per tant, us comparteixo la demo que hem preparat. Vale? Jo aquí entraré amb una demo que tenim preparada. Aquesta funcionalitat la trobarem a dintre de la pantalla de factura rebuda. D'acord? Aquesta factura rebuda, tots la coneixeu, si no m'equivoco, és per actualment doncs, importar factures directament al Coneix sense passar per l'apartat de compres. Vale? Perquè sigui, doncs, m'ho invento, una factura d'Amazon d'un ordinador que heu comprat, la factura, per exemple, d'aquesta PC Components que us he ensenyat a l'inici, que us arriben doncs, i no les teniu planificades. Vale? Com funciona? Doncs, bàsicament, jo aquí a l'escriptori tinc guardades aquestes 3 factures. Per exemple, podem veure la primera factura.
Aquesta factura, veureu que té unes característiques concretes, té aquí 4 articles, de fet en té 5, té un IVA, té un total a pagar, tens aquí totes les dades de facturació, el número de factura, etc. Vale? Jo aquesta factura el que faré és agafar i portar-la directament aquí dintre. Vale? Si us hi fixeu, se m'ha adjuntat i li dono a importar. Què està fent ara? El que està fent el Coneix és enviar aquesta factura en aquest OCR que tenim i ell ens retornarà una informació i nosaltres, amb aquesta informació que ens retorna, automàticament omplirem tots aquells camps que la IA ens hagi pogut detectar. Vale? Aquí, si us hi fixeu, què tenim? Doncs tenim que ens ha importat el número de factura. Ens ha importat la data d'emissió de la factura. D'acord? Com que no tenim venciment, automàticament ens ha ficat el dia d'avui. Això ja són configuracions que podem anar fent i podem anar retocant segons el que vosaltres volguéssiu. Ens ha agafat també la forma de pagament. Ens ha agafat la descripció de la factura, observacions que podem haver tingut dintre del pedido. Vale? Són camps que, per exemple, aquest pedido se l'ha trobat aquí. Vale? I ha dit, doncs, on fico aquesta informació que no tinc a cap lloc? Doncs ho fico observacions. Vale? Són cosetes que podem anar-li ensenyant i dient on ha de trobar les coses. El més important, doncs els totals. Vale? Aquí ens ha importat totes les descripcions de les 5 línies que hi havien. Vale? Fins i tot ens ha ficat els preus unitaris en negatiu en els casos que hi eren, la quantitat, etc. I si ens hi fixem, doncs, el total més IVA final de la factura amb el que hi ha dintre el coneix quadra perfectament. Vale? Aquesta factura és relativament senzilla. Vale? Veiem que ho ha importat tot correctament. Nosaltres sempre direm, i crec que ho ficarem en algun lloc visualment, sempre cal revisar les dades que està important. Vale? No deixa de ser un OCR, per molt que tingui intel·ligència artificial per darrere. Aquí sempre ha d'haver-hi una petita revisió per part de la persona que està entrant les factures per assegurar-nos que la informació que han entrat és correcta. D'acord? Per això també hem ficat aquí el PDF perquè el pugueu veure de forma ràpida i anar comparant. D'acord? Anem a fer un altre exemple. Si tanco aquesta factura i torno a ficar la factura rebuda, m'aniré a veure una factura diferent a la que tenia fins ara. Doncs mira, una factura diferent. En aquest cas, el format és totalment diferent. Tenim dues línies, en podríem tenir 4, 3, a veure com ho interpreta això la IA. Aquí tenim un gràfic que potser podria fer que la IA es tornés una miqueta boja, però ja veureu que no, etc. Vale? Jo agafo aquesta informació, aquesta factura, l'arrossego fins aquí i li dono a importar. Vale? Tornem a fer el mateix procés que abans. Ens agafa la informació, l'envia, i després ens envia a nosaltres la resposta. I nosaltres l'acabem de tractar dintre del coneix. Vale? Què veiem aquí? Veiem número de factura. Ens l'ha agafat correctament. El tenim aquí. La data d'emissió, 1 del 4 del 4. En aquest cas, també ens ha ficat aquesta data de previsió de venciment perquè el proveïdor no deu tenir una data de venciment establerta. Ens ha agafat també la domiciliació bancària, vale? Perquè tenim aquí la forma de pagament. Ens ha agafat les línies. Veiem doncs que no s'ha fet el lío amb aquestes dues línies rares i ens ho ha importat correctament. Fins i tot aquí ha trobat una renovació amb una referència i ens l'ha ficat en el camp de referència. Vale? Ens ha agafat correctament també la quantitat i el preu, el tema de l'IVA. Finalment, el total de la factura quadra perfectament amb el total del PDF. Vale? Veiem també que hi hagi un gràfic a dintre de la pròpia factura no ens ha donat cap mena de problema a l'hora d'importar la factura. Vale? I finalment farem un últim exemple abans de ficar-nos a parlar d'altres coses on importarem una factura un altre cop totalment diferent. Aquesta factura és totalment diferent, té aquí el número de factura, té aquí el nom del proveïdor amb el seu NIF, l'import. En aquest cas no tenim
no tenim IVA ficat dintre de les línies, no me'n recordo si les altres línies, a les altres factures ho teníem, vale? Però bueno, és una casuística totalment diferent, vale? Per tant, el que farem és importar-ho, escriptori, i ens l'arrosseguem fins aquí. Tornem a importar-la. D'acord. Veiem, doncs, que òbviament també ens ha agafat altre cop el número de factura, totes les línies ens les ha agafat de forma correcta i els totals també l'agafen de forma correcta. Vale? Torno a repetir, segueix sent una IA, s'ha de revisar i a més hi ha camps que actualment no tenim dintre de les factures i que potser segurament no els tindrem mai. Per exemple, la tipologia de despesa. La tipologia de despesa dintre de la factura no existeix, no hi ha aquesta tipologia de despesa. Vale? Per tant, és un dels camps que sí que haureu d'omplir manualment. Vale? És a dir, aquí el que us treu és la feina d'anar a buscar el proveïdor, d'anar a buscar, de crear les línies manualment, etc etc. Si aquí doncs després tenim tota aquesta base feta, repassem que tot estigui correcte i l'únic que hem de fer és ficar el tipus de despesa, doncs ja ho tindríem. Va, ens ha estalviat moltíssim temps respecte al que teníem anteriorment. Vale? Quin és el punt que després en parlarem, que també s'haurà d'informar al projecte? Vale? Hi ha moltes empreses amb les que hem anat parlant al llarg que hem anat desenvolupant això, que fins i tot doncs, estan valorant demanar-li al proveïdor que en les seves factures hi hagi sempre el número de projecte que fa referència a aquesta factura. Vale? Si teniu la capacitat i la potestat de demanar això dintre dels proveïdors, doncs això es pot facilitar molt també la feina a l'hora d'entrar a les factures, perquè automàticament també detectarà quin projecte estem parlant, te'l ficarà, el buscarà dintre el coneix i ja te'l relacionarà automàticament. Va, llavors, són cosetes que mica en mica doncs, es poden anar afegint a dintre d'aquestes factures. Quin és el vostre paper aquí? Vosaltres, com a usuaris finals d'aquest OCR, clar, nosaltres hem fet moltes proves, moltes factures ens han sortit bé, però segurament hi ha la factura de telefònica amb 35 línies, vale? Doncs que pot haver-hi algun tipus de confusió a l'hora d'importar les dades. Vale? Aquest procés, per això també diem que s'ha de revisar, però aquest procés vosaltres ens podeu enviar aquestes factures perquè nosaltres després puguem reentrenar la intel·ligència artificial. Vale? Ens diem, mira, doncs, hem portat aquesta factura, no m'ha acabat d'agafar correctament, l'hauria d'agafar de tal manera. Doncs anem a passar-li això, a reentrenar-la i que ens doni millors resultats en un futur. Vale? Algun dubte, de moment? Jo tinc una pregunta, Pol. Digues. En el cas que en les factures surti el número de projecte, ja està entrenat i ens ho detectaria? Sí, Vale, vale. Ho dic sí, perquè si tu... alguns de nosaltres ja ens ho fiquen, llavors és saber, ostres, doncs si ja ho fica, ja t'ho detecta. Sí, si tu en algun lloc tens aquí el número Sí, de projecte, automàticament ja te'l ficarà aquí. vale, vale, perfecte. Vale? Vale. Algun dubte més de moment d'aquesta petita demo que hem fet? Sí, yo tengo una. Digues. Si aparece en la factura diferentes tipologías de IVA o IRPF, ¿también las També, diferencia? també les hauria de diferenciar. Mm. Vale, gracias. Vale? Vale, doncs tornem a la presentació. Vale? Això és, aquests exemples que us hem ensenyat és el més bàsic que hi ha. Vale? A partir d'aquí, quins són els següents passos? D'acord? Per nosaltres els següents passos són primer millores visuals. Vale? Heu vist que jo ara quan agafava la factura i l'arrossegava fins al camp d'examina, doncs aquell camp és una miqueta petitó i pot donar confusió i a més hi havia el de l'adjunt de la factura, etc etc. Això, el que estem fent, i ja això segurament quan ens dieu d'activar-ho doncs ja ho tindrem fet, estem ficant una zona d'aquest de drag and drop, vale? Que sigui molt més gros i que sigui molt més senzill i intuïtiu.
Vale? Segurament doncs, ho ficarem a on surt actualment el PDF visualment, doncs, abans que surti el PDF, ficar allà aquesta zona perquè fàcilment no hagueu de fer cistella i encerçar-la, sinó que sigui molt més senzill d'arribar a importar. Vale? I llavors també fer una petita pantalla de càrrega. Heu vist que a vegades, ara jo quan anava a importar, doncs, jo sabia que estava important coses, però vosaltres doncs, és possible que penseu que no ho està important o que està fent alguna altra cosa, doncs ficar una petita pantalla de càrrega perquè sigui més intuïtiu i que sapigueu sobretot que està treballant per darrere i i que us heu d'esperar que us doni els resultats. Vale? Això a nivell visual. Vale? A nivell funcional, vale? Aquí el següent gran pas que ja estem desenvolupant i que estem treballant-hi, d'acord? I que aquí, doncs, també la vostra opinió és super important, és està molt bé que les factures rebudes les puguem importar de forma molt ràpida, però clar, molts de vosaltres teniu unes previsions fetes dintre del Coneix, vale? De totes aquestes factures que us poden arribar, el 90% o el 80% ja estan previstes dintre el Coneix com una compra. Vale? El següent pas que estem fent és casar, vincular aquestes dues coses. Vale? Ara el que estem fent és importar factures directes sense passar per compra. El següent pas serà dir-vos mira, aquesta factura que té aquest proveïdor i fins i tot potser aquest projecte ja vinculat, això pot estar referint-se a aquesta compra. Vale? Pues que tu automàticament des d'aquella pantalla li diguis, vale, sí, és aquesta compra. Vale? I que agafi aquella previsió i ja t'ho vinculi automàticament a la factura que estàs important. Vale? Llavors, aquí el que estem preparant és, primer, com detectem de quins projectes o de quines compres previstes podem estar parlant. Nosaltres, de moment, ho estem fent des del projecte, el proveïdor i l'import, que són els tres grans trets de la factura. Vale? Si tenim el proveïdor, doncs, ja escurcem molt les compres. Si tenim el projecte, encara més. I si tenim un import, doncs, encara més, perquè pot ser que coincideixi amb algunes de les línies. L'import pot ser una miqueta poc intuïtiu, perquè a vegades les compres ens venen amb imports més alts dels que teníem previst, per tant, aquí també hem de tractar aquestes possibilitats, etc etc. Vale? Nosaltres el que estem fent això és treballar-hi perquè estigui, doncs això, en els pròxims 2 mesos, setembre, estigui això funcionant per donar-li encara molta més empenta a aquesta IA i aquesta funcionalitat. D'acord? A partir d'aquí, vosaltres sou els usuaris finals, com he dit abans, i per tant, a mida que vosaltres ho esteu utilitzant o ara que us estic explicant tot el funcionament, doncs us poden sortir suggeriments, us poden sortir possibles millores que podríem arribar a fer en aquest àmbit. Per tant, tots aquells suggeriments, totes aquelles millores que penseu que poden ser benvingudes, ens ho podeu enviar per tiquet i nosaltres les tractarem i les aprofitarem. Vale? Les llicències. Primer de tot, com es pot activar l'OCR? Vale? Aquest OCR ja està ficat dintre l'última versió que hem tancat aquest maig. Per tant, és la versió que estem començant a actualitzar alguns de vosaltres durant aquesta setmana i la següent. Vale? Per tant, l'únic que heu de fer, si voleu activar-ho, és ficar-vos en contacte amb Coneix, amb l'equip de Coneix, enviant un tiquet o enviant qualsevol... sobretot si amb tiquet és la via més còmoda. I aquí l'únic que haurem de fer és actualitzar-vos aquesta última versió i activar aquest sistema de l'OCR. Vale? Quin cost té? Al ser un servei a part que fem, vale? Té un cost addicional. Vale? Estem parlant d'un cost molt ínfim, vale? Estem parlant de 46 euros al mes, vale? Si es fa amb un pagament únic anual, o en pagament fraccionat doncs són 51 euros al mes i es pot fer de forma mensual, de forma trimestral, semestral, el que a vosaltres us sigui més còmode. Vale? Llavors, aquests són els dos passos que cal seguir si voleu activar-ho i de fet ho podeu començar a demanar a partir d'avui. Vale? Vull dir, durant aquesta setmana us podríem actualitzar i començar a activar-ho perquè pugueu començar doncs, a fer les primeres importacions amb aquest OCR. D'acord?
Vale, doncs això és tot. Ha sigut un webinar curtet, jo crec, però bàsicament el que volíem ensenyar-vos és aquesta nova funcionalitat que tenim, doncs que sapigueu com ho podeu demanar, el cost que té i quina és la funcionalitat bàsica que farem, sobretot també els següents passos que hem dit que faríem. I a partir d'aquí, ronda de preguntes, si teniu alguna pregunta o algun suggeriment que ja se us acudeixi. No? Això vol dir, ho he explicat molt ràpid i molt bé, o no, no ho sé. Pol, Digues, una Vanessa. consulta. Si nosaltres no tenim activada i no hem fet servir mai, perquè evidentment no ho tenim activat, la importació de factures, bueno, la creació de factures directament sense passar per compres. La Mm. veritat és que no eren ni conscients que això era possible. Tot i així, bueno, estaria interessant que ho tinguéssim activat per si ho necessitéssim. Començant per aquí, m'agradaria saber quin avantatge té, suposo que és un tema de temps, no? Vull dir, si no fas la compra i tens directament la factura, t'estalvies de fer aquest pas. Sí, exacte. Sí, Vale. bàsicament, al ficar la factura directa, bàsicament el que t'estalvia és haver de fer la previsió, aquelles compres que vosaltres sabeu que són imprevistes i que a vegades hi ha moltes compres que són imprevistes, sobretot temes de material, temes d'oficina Mm, i altres tipus de factura, doncs, no haver de crear primer la compra i després fer la factura, sinó que amb la factura doncs, automàticament ja es crea tot per darrere. directament. Vale? Vale. I després et volia preguntar, l'activació d'aquestes llicències SAS només Mm? serviria per a aquesta funcionalitat de la importació de factures o seria una llicència com de IA que serviria per d'altres funcionalitats que estareu desenvolupant? No, de moment és la llicència de l'OCR, vale? I aquí Mhm. el que hem de veure és si apliquem l'OCR en altres àmbits, quin tractament li donarem. Això no hi hem pensat encara. Encara no. Vale? Vale, doncs ja està, era això. Gràcies. Vale. Alguna pregunta més? No? Us ha sigut interessant? Creieu que us pot estalviar temps i problemes? Sí, sí, si funciona bé i d'això, jo penso que pot ser interessant i et pot estalviar temps de picar, lo manual, si t'ho Mm. importa directament, doncs pot ser interessant. Exacte. A veure, seré molt pesat bueno, i tots serem molt pesats en aquest aspecte. Cal revisar-ho igualment. Vale? És a Vale. dir, No, no, està clar, està clar. sempre cal fer la revisió, perquè sempre pot passar. Vull dir, sempre pot passar que algun número no l'agafi bé perquè la factura és rara o qualsevol coseta d'aquesta, però la idea d'això és que també amb la vostra ajuda, doncs amb les vostres factures que ens podeu anar enviant més complicades, anar-les entrenant i anar fent que cada cop entengui millor les factures i a partir d'aquí, doncs, que cada cop sigui més fiable. Penseu que li hem enviat moltes factures perquè s'entreni. Llavors, consistència té. Vale? Per tant, aquí és anar-ho alimentant més perquè cada cop sigui més i més consistent. Vale. Molt bé, doncs això, qualsevol dubte que tingueu, sapigueu també que tenim els tiquets oberts, per tant, si us surt un dubte d'aquí una hora o d'aquí una setmana, doncs ens ho podeu enviar per tiquet, vale? I això, en qualsevol moment que voleu que us activem aquesta nova funcionalitat, doncs ens ho comenteu per tiquet i estarem encantats d'activar-vos-ho, vale? Vale.